Hola, soc Carles Martín Cantarino, professor d'Ecologia de la Universitat d'Alacant, i en aquest vídeo abordaré de manera molt esquemàtica alguns dels temes claus de la teoria ecològica, en quant a determinants conceptuals de les estratègies de conservació de la natura i la gestió dels espais protegits. Més concretament, es destacarà la transformació que va suposar l'aparició fa un parell de dècades d'un paradigma nou en ecologia, batejat fins i tot com la nova ecologia, i la seva vinculació directa als problemes conservacionistes. En primer lloc, esmentarem alguns aspectes claus del model tradicional de gestió. Tot seguit es tractarà la crisi del model tradicional vora l'última dècada del segle XX. Posteriorment resumirem la comprensió nova del paper de les pertorbacions i de la integració del ser humà en la natura, és a dir, allò que s'anomenarà la nova ecologia, i per últim apuntarem la importància del nou model per a la conservació, en concret del bioma mediterrani, al qual pertany la pràctica totalitat de les terres de llengua catalana i, per tant, dels seus espais protegits. Els eixos bàsics del paradigma que anomenarem tradicional o clàssic de la conservació deriven de les idees predominants aleshores en teoria ecològica, especialment la idea del balanç de la natura, és a dir, que la natura, si no és alterada, tendeix naturalment a l'equilibri. Aquest paradigma es pot resumir en els punts següents. Un ecosistema, quan és madur, és estable. Es tracta d'una comunitat clímax. En segon, l'ecosistema madur resulta estable perquè s'autoregula, és a dir, ateny un cert grau d'homeòstasi, mitjançant retraccions negatives, feedbacks, tipificades pel cas clàssic de les relacions predador-presa, on el predador manté el nivell poblacional de la presa i alhora la disponibilitat de presa regula al seu torn el nivell poblacional del predador. En tercer lloc, l'ecosistema madur és tancat, és a dir, normalment no està sotmès a influències externes, és a dir, pertorbacions. I en quart lloc, segons aquest model clàssic, l'ecosistema madur no sofreix influències humanes, vist que l'ésser humà es considera, per principi, en aquest model, aliè a l'ecosistema. Quan es produeix una pertorbació que supera la capacitat de resiliència de l'ecosistema madur, es provoca una desestructuració d'aquest i la seva substitució per sistemes menys estables. Quan desapareix la pertorbació, però, s'inicia un procés natural de successió, el qual, a través d'una sèrie d'etapes preestablertes, reconstrueix l'ecosistema madur en un termini més o menys dilatat. És el que en aquesta figura se representa, la tendència, diguem, de degradació, com a efecte de la pertorbació, i la successió regenerativa que es produeix una volta cessa l'efecte de la pertorbació. Com a matisació del paradigma clàssic, s'acceptava que en algunes ocasions la pertorbació patida pels ecosistemes madurs podien ser d'una intensitat tal que la successió natural ja no era capaç de fer tornar el sistema a la clímax i atenia tan sols una comunitat natural potencial, o, si ens limitem a la seva part botànica, la vegetació natural potencial, terme que va ser important en quant a determinar les prioritats de conservació, com veurem. Així doncs, un ecosistema madur ha de ser conservat, segons aquest model, mitjançant l'eliminació de pertorbacions externes, sobretot les antròpiques. I si no és madur del tot, n'hi ha prou en preservar-lo lliure de pertorbacions perquè la successió natural genera una comunitat clímax o potencial estable i madura. El conservacionisme, doncs, se centra en la preservació o afavoriment, en la mesura que siga possible, de les comunitats clímax, o almenys potencials, considerades estables i les més riques ecològicament. En realitat, tot al llarg del segle XX es multiplicaren les evidències que els ecosistemes estrictament protegits, és a dir, lliures de pertorbacions, especialment humanes, no es mantenien estables, sinó que evolucionaven en direccions no previstes pel paradigma ecològic dominant. Especialment cridaners van ser els casos dels grans parcs naturals africans, com el de Tsavo o el Kruger, però de segur el cas que tingui un major efecte social va ser el dels enormes incendis que destruïren el 1988 bona part del Parc Nacional de Yellowstone, als Estats Units, i en part perquè afectaren el primer parc nacional declarat al món i, en certa manera, el que va ser model de la resta, i a més un dels que disposaven de més recursos i més control científic al llarg de la seva existència. Aquests fets provoquen una reconsideració de les idees ecològiques dominants fins aleshores. Es proposa una aproximació nova als problemes ecològics, és a dir, una nova ecologia, o com se sol anomenar en anglès la New Ecology.
La nova ecologia es basa en una concepció nova del paper de les pertorbacions i en una matisació de la idea del balanç de la natura com a tendència rígida. Simplificant, podem dir que, segons la nova ecologia, tots els ecosistemes, incloent els considerats madurs, són producte d'un patró de pertorbacions. Les pertorbacions no són necessàriament, doncs, agressions exteriors, sinó que han configurat l'estructura i el funcionalisme dels ecosistemes. La conservació de l'ecosistema requereix, doncs, el manteniment del patró de pertorbació al qual està adaptat. En major o menor mesura, tot ecosistema actual ha vingut modelat també per pertorbacions d'origen antròpic. L'ésser humà, doncs, no és un element estrany a l'ecosistema. I els ecosistemes no són estables en sentit homeostàtic. La incertesa del seu comportament al llarg del temps ha de ser reconeguda. Tot això es tradueix a efectes de la gestió en la necessitat de, primer, conèixer el patró de pertorbacions al qual està adaptat l'ecosistema. Per això adquireix importància conèixer-ne la seva història. S'ha de reconèixer el paper constructiu de les intervencions humanes i s'ha de fer una gestió adaptativa en funció de l'evolució no sempre predictible de l'ecosistema, és a dir, el que s'ha anomenat l'adaptive management. La importància del nou model per a la conservació del bioma mediterrani és clara. Per què? Perquè la conca mediterrània, en primer lloc, hem de remarcar que es considera un dels punts calents, el que s'anomena uns hotspots, de la biodiversitat mundial. Per exemple, a títol d'exemple només, conté un 10% de les espècies mundials de plantes, a pesar que tan sols representa l'1,6% de la superfície terrestre. I té quasi el doble d'espècies arbòries que la boscosa Europa septentrional, que en canvi pertany al bioma eurosiberià. En concret, 247 espècies arbòries front a 135. Tanmateix, a pesar d'esta riquesa ecològica, és un dels espais geogràfics més intensament modificats per les pertorbacions humanes al llarg de la història. Així, doncs, d'alguna manera, el bioma mediterrani és una contradicció palesa dels postulats de la teoria ecològica clàssica. Efectivament, els estudis recents mostren el paper de l'acció humana en la generació històrica de l'estructura i el funcionalisme del bioma mediterrani i, per tant, en bona part, també dels seus valors conservacionistes. Més encara, resulta especialment significatiu que els majors nivells de diversitat ecològica o de riquesa d'espècies endèmiques o de valor conservacionista es dona sovint no en els ecosistemes madurs o potencials, tradicionalment considerats, com hem vist, com a més valuosos a efectes conservacionistes, sinó en els ecosistemes modificats per l'acció antròpica, per exemple, els agroramaders tradicionals. A més, la intenció d'eliminar o almenys limitar la intervenció humana ancestral determinada per el paradigma clàssic ha generat conflictes socials molt importants. Així doncs, la conservació dels ecosistemes mediterranis es veu actualment amenaçada per tant la pressió de tipus nous de pertorbació antròpica com, i això és la novetat introduïda per el model de la nova ecologia, per la desaparició dels patrons tradicionals de pertorbació antròpica sota els quals va evolucionar el bioma mediterrani, l'agricultura tradicional, la ramaderia, l'aprofitament del bosc, etc. La gestió, doncs, ha de basar-se en un monitoreig dels processos claus, vist que l'evolució de l'ecosistema no és sempre predictible, i en una adaptació de les estratègies als canvis observats. Vist a més que els models científics no garanteixen una comprensió suficient de l'ecosistema, la incorporació del coneixement ecològic tradicional de les poblacions locals, especialment rica a la Mediterrània, pot contribuir a gestionar millor els valors ambientals. En resum, la nova visió, com que reconeix d'una manera integradora el paper ecològic de les pertorbacions, incloses les humanes, permet una aproximació més realista al problema de la conservació de la biodiversitat mediterrània i assenyala més clarament quins són els reptes de futur que ha d'afrontar. Gràcies per la vostra atenció.